Messenger. Hola, sóc la Helen Reed. Mira, ara mateix estava pensant en tu. La consciència humana és el tema que tracten la majoria de novel·les, com a mínim les meves. La consciència és el meu pa de cada dia. Tu penses que aquest jacuzzi és conscient? No té consciència de si mateix. Al revés de nosaltres, no sap que s'ho està passant bé. No treballes en res, ara? Una mena de diari, per no perdre la pràctica d'escriure. Home, els teus pensaments secrets, eh? Llavors, si fas córrer les cortines, espatlles el simbolisme. No del tot. Sóc el Messenger. Hola! Que no mires els mails? El tinc mut quan treballo més en aquest moment. 2. Tu ets una màquina que està programada per la cultura per no reconèixer que és una màquina. I qui t'ha programat a tu per pensar que sí que ho ets? La ciència. Un dinar deliciós. Encara escrius el teu diari? No vull tenir cap aventura amb tu, Rai. Per què? No, però la veuré. Bé, mentre no sigui perquè no trobes atractiu. Tens molta pressa? No. Tinc la tarda lliure. Jo també. No som gaire lluny de la caseta. Podríem anar-hi i gaudir d'un jacuzzi. No porto banyador. Ho sento, Helen. No passa res. No sé per què no he pogut. Has llegit el meu diari? No m'ho puc creure. Ho sento. És menyspreable. Sí. Menyspreable, inexcusable, imperdonable. Com has gosat fer una cosa així? Tens idea de qui se l'està tirant? No! Aquesta idea del joc personal avui dia és atacada no només per la ciència, sinó també per les humanitats. Se'ns diu que és una ficció, una il·lusió, un mite, que cadascú de nosaltres no és res més que un pack de neurones, que un ordinador que processa tot sol en paral·lel sense cap operador al darrere. Com a ésser humà i com a escriptora, trobo aquesta visió espantosa i intuïtivament poc convincent. El plor és una nit. De què tracta? T'hauràs d'esperar per saber-ho.